Hola a totes i a tots, benvingudes i benvinguts a un vídeo correcció com els que oferisc a la pàgina web. Ho heu vist que aquest estiu he oferit un servei de correcció d'expressions orals i d'expressions escrites amb assessorament. Aleshores, en aquest vídeo, a partir d'una candidata, d'una persona que es vol examinar a la prova de C2 d'Escola Oficial d'Idiomes, doncs corregiré la seva redacció amb tots els comentaris i assessorament que faria si es tractara d'una de les correccions que oferisc a la pàgina web. Entesos? Aleshores, primer veurem de quina fitxa parteix aquesta expressió. Es tracta d'una fitxa que podem trobar a la meva pàgina web. És una fitxa de mediació. Si entrem ací, la meva pàgina web és ainamonferrer.com. Tinc molt poc d'internet, espero que se'm carregui tot perquè em va un poquet lent, però confiem-hi. Entrem per a estudiants de València C1-C2. Bé, si volguéreu contractar una correcció, entraríeu a correccions a la carta i dins de correccions a la carta oferisc els tres serveis. El servei de correcció d'una expressió escrita i una expressió oral, un poc més barat, i per separat seria o una correcció d'una expressió escrita o una d'una expressió oral, del tipus de l'examen de valencià de certificació d'Escola Oficial d'Idiomes. Realment els de la Junta Qualificadora i els de SIACOBA són molt pareguts i també serviria la mateixa correcció. Però, de tota manera, així oferisc això, per si algú vol contractar-ho, i realment és el que mostraré en aquest vídeo que faig. Entesos? A veure, aleshores, entrem per a estudiants de València C1-C2. Per destreses i tipus de tasca, això és una expressió escrita de mediació, concretament aquesta, la d'agricultura urbana. Així a la pàgina web vos oferisc gratuïtament una quantitat considerable de materials, de tots els tipus de tasques que apareixen a l'examen, i també per àmbits temàtics. Les mateixes tasques però organitzades segons tots els temes que poden aparèixer en un examen de C1 o de C2, segons el marc europeu comú de referència per a qualsevol llengua. I també, abans de començar amb la correcció, igual com vos oferisc el servei de correcció d'expressions orals i d'escrites, correccions a la carta, també tinc en venda materials didàctics, que són un recull molt més nombrós del que tinc penjat a la pàgina web, de comprensions escrites i comprensions orals, per a preparar comprensions escrites i comprensions orals, amb àudios, solucionaris, etc. Per a preparar expressió oral, amb 82 fitxes diferents d'expressió oral de tots els tipus, i també models i exemples de redaccions de tipus d'expressió escrita, de mediació, de creació i d'interacció, com les que apareixen a l'examen de C1 i de C2. O bé podeu comprar tot el manual en PDF, tot d'una, tot junt. Podeu fer-ho de la manera que preferiu. I vos arribarà un correu electrònic amb el qual podeu descarregar-vos el PDF que hàgeu adquirit. Entesos? Vinga, tornem, que m'estic dispersant massa. Passem a l'expressió escrita de mediació, que ara corregirem. Es tracta d'una mediació sobre l'agricultura urbana, segons el model d'Escola Oficial d'Idiomes, que podria ser per a C1 o per a C2. Realment els enunciats són molt semblants i el que canvia és el nivell de permissivitat d'errades, és a dir, que per aprovar un C1 vos permetran tindre alguna errada. En canvi, per aprovar un C2, el text ha d'estar molt bé i ha de mostrar molta riquesa, doble sentit. Així tenim la fitxa, l'observarem i ja passarem a la correcció. Aleshores, tenim una tasca de mediació escrita en la qual ets tècnic de medi ambient de la ciutat de Castelló de la Plana. La regidoria de Medi Ambient et demana que li facis un informe per valorar la possibilitat d'implementar a la ciutat una campanya d'estimulació de l'agricultura urbana. Li prepares l'informe a la persona encarregada, no? La regidora. Li prepares l'informe a partir de la següent infografia elaborada pel consistori d'una ciutat que ja aplica aquest sistema. Si veieu així l'activitat, el material per a mediar,
horts comunitaris, horts comercials, horts institucionals, jardins comunitaris, tipus d'usuaris, inversors, etc. Hi ha molta informació, beneficis que pot tindre i és una mediació, per tant és escrita, per tant es demanen entre 190 i 220 paraules i teniu 50 minuts per elaborar-la, d'acord? El tipus de text, el gènere textual que heu de preparar és un informe i després també sou tècnics de medi ambient, és a dir, que vos heu d'expressar d'una manera tècnica, amb llenguatge d'especialitat del medi ambient, de manera formal estàndard, un estàndard bastant elevat perquè és un informe oficial i, bàsicament, quines parts hauria de tindre l'informe. L'informe hauria de tindre, com tots els textos, una part introductòria més curteta, una part central més àmplia, més argumentativa descriptiva i, finalment, una conclusió o síntesi final. Tots els textos també penseu que porten títol o assumpte. En aquest cas, el títol seria Informe per a l'aplicació de millores en el medi ambient urbà de Castelló, o un títol així. Un títol així no ha de ser un títol creatiu, sinó informe sobre i una miqueta resumir el tema de l'informe, d'acord? L'autoria sí que hauríeu de signar com a Maria Almela Sanchis, tècnica de medi ambient de l'Ajuntament de Castelló de la Plana o de l'empresa no sé què, d'acord? Normalment, com que és un document oficial, un informe que voleu que quede una constància oficial del document, sí que convindria, seria convenient que al final de tot posareu altra vegada el vostre nom, la localitat, la data i la data en el qual s'ha fet l'informe, perquè tots els textos administratius formals, a la part de baix del tot, van signats amb lloc, data i autor perquè quede constància del que s'està mostrant. Bé, amb tot això, que ja tenim clar, passem a corregir. En aquest cas, a veure, els horts urbans, l'antídot per a la solitud de la gent gran i per al malbaratament alimentari. Sempre vos demane que intenteu executar la prova en les mateixes condicions o tan paregudes com siga possible a les de l'examen, en el sentit que no consulteu diccionaris ni obres de referència ni res i que ho feu en el temps que se vos demana. L'escrit, doncs, depenent de si és creació, interacció o mediació, en una hora i en 110 minuts, en 45 minuts aproximadament o en 50 minuts, d'acord? I l'oral igual, si feu un monòleg, prepareu-vos l'esborrany en 5 minuts, un diàleg en 5 minuts o una mediació en 5 minuts i no consulteu res perquè jo puc veure realment quin és el vostre nivell. Bé, anem per feina. El títol, té títol, això està molt bé. Els horts urbans, antídot per a la solitud de la gent gran i per al malbaratament alimentari. Bé, ha volgut ser una mica massa creativa perquè és un informe, aleshores, bé, tampoc sé si ho consideraria malament, però seria millor que posareu informes sobre els horts urbans o una cosa així, no? La solitud de la gent gran i el malbaratament alimentari són dos dels grans problemes que afecten a la societat. A veure, malbaratament alimentari, Sempre intenteu també, és que estic consultant la fitxa per veure si aquesta persona, aquest vocabulari de malbaratament i solitud, etc., si ho està copiant de la fitxa o és collita pròpia. Sempre heu d'intentar en les mediacions fugir del vocabulari que ja vos dona la fitxa i aportar vosaltres sinònims, varietat lèxica, genuïnitat, especificitat, riquesa, perquè si vos dediqueu a copiar les paraules que ja vos ofereix la fitxa, aleshores això no suma. Això demostra limitacions per la vostra part, d'acord? I poc de ventall lèxic. Aleshores, aprofiteu totes les ocasions per mostrar el vostre vocabulari, les vostres expressions, que domineu moltes paraules en valencià i molt adequades per al registre, clar. La solitud de la gent gran i el malbaratament alimentari són dos dels grans problemes que afecten a la societat valenciana. Que afectar alguna cosa. Afectar en valencià és un verb transitiu. Aleshores no és afectar a, sinó afectar i directament el complement.
estic consultant-ho tot per no dir-vos cap mentida, és transitiu, evidentment. Aleshores, en primer lloc, així, gran i gran. Intenteu evitar repeticions lèxiques. No és una errada greu aquesta que acabo de marcar, però sí que m'interessa que detecteu quan repetiu paraules molt properes en un text oral, però sobretot escrit, ja que això demostra o pot portar el corrector a pensar que no teniu molta riquesa lèxica. Problemes que afecten la societat valenciana en l'actualitat. En canvi, la solitud de la gent gran i el malbaratament alimentari són dos dels grans problemes que afecten la societat valenciana en l'actualitat. En canvi, en els darrers anys s'ha comprovat que la instal·lació d'horts urbans a les grans ciutats podria ser la solució d'ambdues problemàtiques. Aquest, en canvi, no sé si acaba de tindre un sentit ajustat en aquest context, però en tot cas no està malament del tot. D'una banda, l'obertura de la cultura del cultiu a tota la població ha servit per generar consciència de l'esforç necessari per a la producció de fruites i verdures. D'acord, a veure, estos genèrics en valencià, els genèrics que podríem trobar en un supermercat d'alimentació, són en singular, d'acord? De fruita i de verdura. I també intenteu sempre, si en una enumeració de dos o més elements, si el primer porta una preposició o un article, mantindre aquesta preposició o article en tots els elements. Per a la producció de fruita i de verdura. Fixeu-vos, si no, quan aneu al supermercat, si està ben traduït al valencià o al català, en les seccions veureu que no posa carns i peixos, fruites i verdures, posa carn, peix, fruita, verdura, i en castellà sí que posa carnes, pescados i tot això. Així mateix, ha incrementat el coneixement entre la ciutadania de quines fruites i verdures pertanyen a cada temporada. Així, el que trobe és una dislocació sintàctica que no acaba de tindre una justificació expressiva. En aquest cas, el creixement entre la ciutadania de quines fruites i verdures pertanyen a cada temporada ha incrementat. No sé, em quadra més aquesta frase amb aquest ordre. Així mateix, el coneixement entre la ciutadania de quines fruites i verdures, de quina fruita i verdura, diria jo millor, de quina fruita i verdura pertany a cada temporada ha incrementat. O si no, diria, faria una nominalització. Així mateix, hem detectat un increment en el creixement entre la ciutadania de quines un increment en el coneixement entre la ciutadania de quines fruites o en el coneixement ciutadà sobre quines fruites sobre quina fruita i verdura pertany a cada temporada. I com a conseqüència, s'ha reduït el malbaratament alimentari de les zones on s'han instal·lat horts urbans. D'acord, esta I la podem llevar, és massa oral. Simplement posem, com a conseqüència, s'ha reduït el malbaratament alimentari de les zones on s'han instal·lat els horts urbans. Notem una cosa. La paraula malbaratament, que a priori és una paraula positiva, tal com l'he marcada així, està repetint-se massa. S'està convertint en un mot crossa, no ho diria jo, però sí en un clitxé excessiu que no beneficia la sensació de riquesa lèxica. Per tant, mira, malbaratament. Una altra vegada, per així. Malbaratament. Massa vegades. Intenteu no utilitzar, no fer servir un nom comú més de 2 vegades en un text. Intenteu trobar sinònims, el malbaratament, el mal ús, l'ús excessiu, no sé, d'altres maneres, no? De dir-ho. D'altra banda, el fet de convertir el cultiu en una activitat d'esbarjo i d'aprenentatge per a la gent jove es reflecteix en la reducció de l'índex de solitud entre la gent gran. També hem trobat un excés en la paraula solitud, que apareix 1, 2, 3. Solitud. Podeu fer servir sinònims com ara aïllament, amb dièresi, discriminació, desplaçament, no sé, altres maneres de parlar de l'aïllament de la gent gran.
Aquests espais s'han convertit en un punt de trobada entre gent jove i gent gran, on intercanvien coneixement de diferents tipus. Mentre la gent gran explica als joves els grans secrets d'un bon cultiu, la gent jove els explica com utilitzar el telèfon mòbil. I passem a la següent pàgina, així la tenim. En resum, la instal·lació d'arts urbans a la ciutat de Castelló de la Plana pot convertir-se en la solució de molts problemes, però especialment, un moment, que això no ho he escrit massa bonico, massa bé, altra vegada, especialment, pel que fa a problemes de caire social i ecològic. Joana Martí, tècnic de medi ambient de la ciutat de Castelló de la Plana. I així jo vos recomanaria que signareu. Castelló o Castelló de la Plana, o on siga que estigueu, 3 de setembre de 2020. O vos podeu inventar la data que vos vinga de gust, d'acord? Aquest text, a veure, errades que té, o fem una anàlisi general del text. És bastant coherent, està ben distribuït en paràgrafs, té un títol, que és el que toca, però m'agradaria que fos un títol més formal per a un informe sobre, i el que siga, no? Que no siga creatiu, no és un títol periodístic, és un títol més administratiu, tècnic. Al final de tot jo posaria la data de signatura del document i l'autoria molt bé amb l'especialitat, com fem en els articles de divulgació científica. Després, l'ús dels signes de puntuació és bastant correcte, tot i que se n'ha oblidat alguns que refereixen a posicions, és a dir, introducció d'adverbis en ment o d'altres elements de manera, com si diguérem, com un pedaç dins d'una oració. I després el tema que és del genèric dels aliments en valencià, que és en singular, la fruita seca, encara que els fruits secs també està acceptat, la carn, el peix, m'agrada la carn, m'agrada el peix, m'agrada la verdura, no hem de dir m'agraden les verdures, m'agraden els peixos, ho hem de dir en singular, entesos? Després, el tema de la riquesa lèxica, en general s'expressa bé, però jo recomanaria a aquesta persona que busqui més sinònims. L'ús dels connectors formals d'una banda, d'altra banda, així mateix, és bastant correcte, simplement aquest canvi del principi del primer paràgraf no acaba de veure el contrast tan clar. Us recomane una píndola que tinc sobre els connectors que podeu consultar, 3 o 4 o 5, que estic penjant, que he penjat ara fa uns mesos, que teniu ahí llistats de connectors, recomanacions sobre connectors, etc. Això vos ho recomane a aquesta persona que ha fet aquesta redacció de mediació, li ho recomane. Per tant, de coherència i cohesió diríem que és una redacció bastant correcta. Estem en un C2, penseu que això està per a un C2. C2, a veure, coherència i cohesió, jo diria que està per aprovar. Vocabulari, jo diria que no està malament, però que té coses positives i també algunes redundàncies que no estan del tot clares, però que que en general bé. De gramàtica ho he vist bé, no li he vist moltes errades de gramàtica. Adequació, ahí sí que té algunes errades, com ara que no ha signat amb la data, que el títol és massa creatiu i no és per a un text administratiu, però altres coses sí que les té bé, com ara signar amb el seu nom i cognoms i amb el seu càrrec tècnic, això sí que està bé, la distribució en paràgrafs està bé, el registre estàndard està bé, per tant té coses molt bé, bastant bé, i després altres coses que no estan malament. Per tant, jo a aquesta persona, per a una redacció d'un C2, li posaria un 6, d'acord? Un 6, un 6 i mig. Estaria aprovada? Bé, doncs, per a la nota de mediació faltaria fer la mitjana entre l'expressió escrita de mediació i l'expressió oral de mediació. Però en principi si li com a l'oral, la mediació oral més o menys com aquesta, estaria aprovada. I després les expressions escrites, doncs, hauríem de veure en la creació i en la interacció escrita si entre les dues té una mitjana d'aprovat. Entesos? Té més d'un 5, 6, depèn de les altres destreses com les tinga, però que més o menys aquesta redacció podria aprovar un C2.
Ja heu vist els errors que té, però també té moltes coses positives. I a aquesta persona jo li recomanaria doncs, repassar les píndoles de connectors, repassar també qüestions de la derivació lèxica en valencià per veure això dels singulars i dels plurals, que ho tinc en els materials Sapientia 157. Ara faré una referència en el vídeo perquè ho puga trobar. La derivació, que encara no he fet vídeo sobre la derivació, però ho pot veure, li recomanaria també a aquesta persona que veurà altres correccions que he fet de mediacions i que practicara totes les fitxes de mediació que tinc al web, si vol adquirir els materials, doncs també, i que busque sempre sinònims. Però en general va pel bon camí per aprovar el C2. Vinga, i això és tot, moltes gràcies i si voleu contractar aquest tipus de correccions les oferisc al web i fins el proper vídeo. De mica en mica s'ompli la pica. Adeu!